presidenta, i bon vespre. Doncs moltes gràcies per aquesta oportunitat de poder explicar l'anàlisi de la situació en aquests moments. També gràcies als que han parlat anteriorment per diguem-ne, posar un marc adequat al que parlaré jo ara. Jo el que voldria explicar és, com diu el llibret aquest que s'ha repartit i que tots ja coneixeu més o menys, per què i com podem guanyar tant el referèndum com la república. I crec que la idea central que hem de tenir al cap quan comencem aquesta campanya, malgrat tots els dubtes que es puguin tenir sobre si podrem o no podrem, si el referèndum es farà o no es farà, que són dubtes que crec que són innecessaris, la nostra obligació és defensar que es faci el referèndum, no tenim cap més opció, sabent que defensant el referèndum és la millor manera de defensar també l'objectiu que és la república. Només tenim una proposta sobre la taula, que és aquest referèndum. Per tant, l'hem de defensar doncs, a sang i a foc i amb les dents, com calgui, perquè és l'instrument que ens permetrà passar doncs, a l'objectiu que és la República Catalana Independent. Per començar, volia només donar unes pinzellades d'en quin moment ens trobem, a nivell més general que el de Catalunya o els països catalans. I crec que és un moment que s'ha d'aprofitar, es pot aprofitar. Ens trobem en una situació de crisi internacional, no és només una crisi de l'estat espanyol i no és només una crisi econòmica, sinó que és una crisi també ideològica del sistema polític i econòmic internacional que té un grau molt elevat de confusió pel que ens arriba, no? Tant l'experiència de Trump com l'experiència doncs, de França, els fanatismes, racismes, xovinisme... Però tot això, a la meva manera de veure, és conseqüència del que es pot dir la globalització salvatge que ha instaurat el sistema capitalista en aquests moments. Ha anat destruint llocs de treball, ha anat transportant gent d'un cop a l'altre sense consideracions, creant problemes amunt i avall, ha anat envaint territoris, creant enemics allà on hi havia, destrossant sistemes de govern laics a Orient, imposant i facilitant l'entrada del fonamentalisme, etc. O sigui, crea un estat de confusió, però a la meva manera de veure això és el resultat que les àrees de poder al món estan trontollant. I això doncs permet que apareguin esquerdes en les àrees de poder. I per tant crec que això, malgrat aquesta gran confusió, porta possibilitats de canvi. Aquest marc de fons no ens ha doncs, per tant, de desorientar, sinó que ha de ser un motiu d'esperança. És allò com saber veure a través de la boira, i els que sou de prop de mar doncs, sabeu que de vegades és un art difícil, però darrere d'aquesta boira doncs, hi ha les possibilitats de canvi. Només cal saber que per exemple, dintre aquesta gran confusió, doncs, ara fa pocs dies que a Mèxic hi ha hagut una quarantena de països, de fet de partits socialistes i comunistes de diversos països que han donat suport al procés d'autodeterminació de Catalunya de manera explícita. Una declaració d'aquesta reunió ja des del Partit Comunista de Cuba, que es podia esperar, però també el del Canadà, també el de la Xina, que aquest és molt important per la gent que mou, també el d'Alemanya, etc. O sigui, són 40 països, 40 partits socialistes de 40 països que estan a favor del nostre procés d'autodeterminació. És per tant un moment que crec que un dels punts que insistiré és que cal tenir el cap molt clar en una situació que no és fàcil perquè hi ha un moviment tant a nivell internacional com a nivell nacional, com a nivell de l'Estat, però si sabem mantenir una mica el rumb en aquest moment doncs, podem arribar doncs, a guanyar com deia al començament. D'entrada podem veure que la situació de Catalunya i els països catalans no, la tenim avançat, malgrat aquest ambient general, que al País Valencià i a les Illes s'ha fet fora de les institucions del Partit Popular i que el Principat, a Catalunya, ens trobem amb la possibilitat d'aconseguir una república independent doncs, en un termini breu, en general en termes històrics. No? I la idea és, que vol dir més, és com podem guanyar no? I per què podem guanyar. Molts ja ho sabem, ja s'ha dit també abans, perquè tenim un poble organitzat, mai havíem tingut tant el poble català tan disposat a mobilitzar-se, tot i amb els dubtes que puguin tenir part d'aquest poble mobilitzat, però està disposat a sortir al carrer i ha vist
però mira quina era la sortida de la seva situació, tant nacional com social. Tenim també una majoria política a les institucions. I també tenim un objectiu, que és l'objectiu de la República Catalana, que és un objectiu engrescador, que la majoria de les classes populars veuen com a positiu, com la possibilitat de canviar la seva situació. I què hem de fer? En aquest llibret que ara comentarem un moment, es parla de tres línies d'acció, no? De la màxima organització, la màxima consciència política i la mobilització permanent. En parlaré breument. Però abans volia passar per sobre de l'objectiu que tenim, no? Que és aquesta república. No hi insistiré perquè en les intervencions anteriors ja se n'ha parlat. Sabem que la república tindrà una sèrie de característiques. Encara que s'ha dit que hi ha molts sectors socials, ideològics i polítics dintre de l'independentisme, hi ha alguns punts en comú que tothom ja va acceptant. Fa uns anys ningú parlava de república, tothom parla de república, i ningú parlava de drets socials, i ara tothom parla de drets socials i tothom està disposat a defensar-los, i el Parlament de Catalunya fins i tot ha fet, com s'ha dit, algunes lleis favorables a modificar les condicions de vida de la població. Per tant, serà una república dels drets polítics i socials, drets democràtics, dret del treball, cobertura social, això no hi haurà cap dubte amb això. Serà també la república de la igualtat en tots els camps, igualtat dona-home, per començar, com a més bàsica, i sense cap mena de discriminació per raons d'origen, de raça, de gènere, d'orientació sexual. Això ja hi ha, molts ja són fets adquirits pel moviment polític general, perquè han passat a forma de lleis. Serà la república també de la participació popular, que de fet no es voldrà continuar la política de partits de votar cada 4 anys llistes que són inamovibles, sinó que hi haurà llistes obertes. Es parlarà de la revocació dels càrrecs, això segur que s'imposarà, perquè és una majoria que ho vol, és la majoria del Parlament que ho vol. I del moviment social, perquè si el Parlament ho replanteix, és la majoria que vol aquests canvis. També serà la república de la defensa de la llengua catalana, que garanteixi l'ús social i la pervivència i la transmissió generacional d'aquesta llengua, i una política de gestió del plurilingüisme, que seran que hi ha altres llengües que també compten en aquest país, en les quals es regularà doncs, aquest plurilingüisme, però hi haurà un objectiu fonamental, que serà la defensa de la llengua catalana, que és la llengua del país que ha estat perseguida i que cal garantir la seva pervivència i també el seu ús social, que ara no és el fet, ara està en una situació encara precària. Per més precisió, en tot cas, ja podeu llegir les propostes d'aquest llibret, que ja el diem, que no és que sigui una proposta inventada per Poble Lliure, sinó justament Poble Lliure ha extret molts d'aquests punts d'altres organitzacions i ha mirat de fer una síntesi, per tant representa bastant quin és el lloc comú que en aquest moment el moviment popular per la independència està defensant. Però aquests eixos, aquestes línies que he dit, organització, consciència política i mobilització, com ho entenem, només ho explicaré breument. En primer lloc, cal la màxima organització. O sigui, tothom ha d'estar organitzat, tothom ha d'estar connectat. O sigui, diguem, no pot haver-hi turistes polítics, o sigui, ni diguem-ne aficionats del Facebook que vagin llegint què passa. No, avui dia no, això no es permetrà de guanyar. Tothom ha d'estar o bé militant en un lloc o bé ben connectat, perquè haurem de treballar com un sol poble, com una sola persona, ens haurem de moure. I l'organització no cal que sigui l'organització aquella gaire fanàtica, alguns han de treballar més, potser per possibilitats, per experiència, pel que sigui, però tothom ha d'estar connectat. Ningú ha d'anar de turista polític, això ha de quedar molt clar. Tothom i en tot moment ha d'estar doncs, amb aquesta connexió amb aquest moviment que ara ens necessitem a tots, no podem prescindir de ningú. Tothom que simpatitzi una mica, que no es quedi només mirant whatsapps, que això fa perdre molt de temps, sinó que a part de mirar els whatsapps, faci alguna cosa. Que no faci un clic només, perquè a vegades pensa la gent que fent un clic, jo estic a la Facebook des de fa poc temps i estic una mica desesperat perquè diuen vota a favor de contra l'obsessió del clítoris. O sigui, amb un clic impediré una cosa com aquesta, és que em fa una mica de ràbia. No? Però jo penso que han aconseguit, a través d'aquests mitjans, fer pensar a la gent que la xafarderia política és igual que la intervenció. No, la intervenció és comprometre's, ajudar, anar a la manifestació, i si no es pot anar a la manifestació, doncs interessar-se com ha anat. O sigui, tothom ha d'estar connectat si volem guanyar aquesta batalla, que és decisiva, i és que ens canviarà la vida d'aquí un temps. I per tant, hi hem de posar tot el que puguem de la nostra part. En segon punt, parlava de la consciència política. Tothom ha de pensar políticament.
que no podem improvisar. Estem molt, molt acostumats a quedar tranquils dient quatre coses, quatre bestieses i anar-se'n cap a casa. No, doncs, tothom, ha de, tothom és possible, tothom pot pensar políticament. No cal ser un estudiós ni un savi per tenir idees polítiques. Això sempre la història del moviment obrer ho ha demostrat. Vull dir, no ha sigut mai la gent més instruïda o més estudiada i més estudiosa la que ha aconseguit traçar les línies d'acció, sinó la gent que ha tingut capacitat de pensar i tothom que té dues cames i un cervell doncs pot intervenir políticament. Crec que això és molt important perquè justament el nostre punt flac, el nostre taló d'Aquil·les, és justament la manca de formació o la frivolitat de molta gent. Molta gent està per allà doncs, per les xarxes socials creant desànim, creant confusió, i és una mica el punt on ataca l'Estat en aquests moments. Els serveis de propaganda del règim monàrquic espanyol estan atacant doncs, a base de desanimar la gent. I si hi ha hagut alguns canvis en els percentatges de gent que està a favor o en contra de la independència és en aquest flanc, no? Són gent que militin molt sovint. Doncs agafen la gent més despistada, la gent que no està tan connectada, com he dit, i també la gent que no vol tenir una formació, que es prenen les coses una mica a la lleugera, per dir, bueno, això del referèndum no es farà, o no, i tot no es farà, jo també penso que no es farà. Clar, és com si dius, la meva mare s'ha de morir un dia, doncs més igual que es mori el dia que sigui. Doncs, hi ha molta frivolitat, això s'ha de parar de cop, i penso que no es pot permetre que la gent vagi estenent doncs, per ganes de fer-se notar, o que els amics li col·ladeixin la bajanada que acaba de dir, que vagi creant desànim en un moviment que és molt difícil, tenim un enemic molt fort i que demana la intervenció de tots amb la màxima consciència política. I això no és demanar res, és demanar el que té tothom. Tothom té consciència que quan arriba als 7 anys, doncs hem de superar la de 7 anys de la majoria de la població. Hi ha molta gent que encara no hi ha arribat, però hem de mirar, i tothom pot fer-ho, perquè per altres qüestions ve que fa servir aquesta consciència, aquest coneixement de les coses. I després la mobilització. Tothom ho ha dit que la mobilització ha de ser permanent, clar, això hem de veure com ho fem, no? Perquè no podem estar... Hi ha gent que deia fa 20 anys bé, això ho guanyarem si ens posem tots a la plaça Sant Jaume i fins que siguem independents. Dic, ostres, se't pot gelar el cul de tant temps s'ha parellat durant tants anys, no? Però, clar, pensant en aquesta consciència política s'ha de veure quins són els moments d'actuar, com s'ha d'intervenir, però hi ha una part de gent mobilitzada i el que sí que hem de començar a pensar, doncs, si hem de canviar les formes de mobilització. Abans s'ha dit, no? Potser aquests somriures, no cal que se'ns glacin els somriures, però amb el somriure doncs, sí que és la revolta que diu aquella cançó, però a part del somriure doncs, ja s'ha de canviar la forma de mobilitzar. A part de fer les grans concentracions numèriques, que som especialistes en fer-ho i hem demostrat que som immillorables a nivell internacional, hem de passar doncs, accions més incisives que ens demanaran que no cal que faci tothom, però això en tot cas és per crear una consciència entre tots que segurament haurem també de fer una adaptació de les formes d'organització i de mobilització per guanyar, que és el que hem de fer. I acabo doncs, la meva intervenció només amb un parell d'incisos, de observacions sobre el moment de la confrontació, que és el que ens fa pensar a molts i a tothom pensa, no? Els trens que diuen que es van trobant, passa que hi ha un tren que se'n va a una altra banda, que és l'estat espanyol, no crec que arribi a xocar mai, però bueno, en tot cas arriba amb una mena de bulldozer, això sí, de cara doncs, al nostre país. I això doncs, hem de veure com ho resolem, perquè hi haurà un moment que hi haurà una duplicitat de legalitats. Hi haurà una llei de la monarquia espanyola, i una llei o una legalitat de la República Catalana, i això doncs, ho haurem de resoldre d'alguna manera. I jo parlaré només de dos aspectes, penso que hauríem de pensar-hi molt, perquè no és fàcil això, aquest moment que arribarà, sobre quina mena de confrontació tindrem. No? I jo parlaré només de l'aspecte psicològic, que penso que és fonamental en aquesta confrontació. I segon, quines tipus de mobilitzacions haurem de fer, o sigui, hi ha alguna manera d'enfocar-ho. Jo penso que, per mi, la idea que m'ha semblat més efectiva és dir que ens haurem de plantar. O sigui, passar del moment de fer grans manifestacions, no numèriques, doncs a plantar-se. O sigui, en tot cas, veurem on ens hem de plantar, però la idea és aquesta. Hem de tenir gent que es vulgui plantar i tots ens hem de plantar. Potser un dia serà com, per passar les dones, fer un dia de plantar-se tots, pot ser un dia de vaga, pot ser un dia, que sé, d'anar a un lloc tots o de fer diverses concentracions, però
La idea és que arriba a l'hora de plantar-se, que és una idea antiga, que ja justament en Xirinacs ja deia fa 10 o 15 anys que s'havia de fer, plantar-se. Ell es va plantar tot sol davant de la Model i va aconseguir algunes coses. Ara arriba el moment que ens haurem de plantar, però hem de fer-ho també amb el cap ben clar i sabent quan podem fer-ho per tenir èxit. I de plantar-nos de Teresa a la plaça Sant Jaume doncs, potser no seria el moment, però segur que caldrà fer accions d'aquest tipus. Acabo doncs amb aquestes dues observacions. La primera, sobre la confrontació de legalitats i la guerra psicològica. Jo penso que tota guerra és psicològica, tota. O sigui, s'apanya sempre en un moment en què, després que hi ha hagut unes esbatossades, doncs n'hi ha un que diu, em rendeixo, no? Per tant, sempre hi ha un factor psicològic a les guerres. Per tant, confrontació psicològica i confrontació violenta van associades. Jo crec justament, penso que ho podem dir, sense, si m'equivoco, doncs em podeu apedregar d'aquest temps, que la nostra confrontació serà sobretot psicològica. Jo penso que no hi haurà violència convencional, o no hi haurà graus de violència convencional com voldrien l'estat espanyol. L'espanyol monàrquic, el seu terreny favorit, el seu terreny de joc és la violència, com més sagnant millor, perquè hi ha gent que se'ls fan llars els ullals quan veuen que poden fer sang. Però jo sé per experiència, perquè he passat per molts casos de tortura i conec bé el tema aquest, no? Però no, jo crec que no hi haurà violència convencional. Hi haurà sobretot guerra psicològica, però molt ben fet. O sigui, aleshores, crec que hem d'estar convençuts que podem guanyar i el nostre objectiu és que és important i que mereix el nostre esforç, i que és el que hem dit abans, no? I una altra cosa que crec que és important, no podem menysprear l'enemic. Penso que també així aquest enfocament frívol de la situació actual, molta gent diu que són uns burros els espanyols, bueno, fan coses que demostren que ho són, no? Però penso que hem de pensar que no és estúpid aquest estat, és un estat que té molts mitjans, pot pagar gent que pensi per ells, i ho fa, i treballen per ells molts, o sigui, segur que el moviment està ple de gent que treballa per ells. Però la seva feblesa única és la que no hauríem de cometre nosaltres, és el menyspreu que té cap a l'enemic, cap a nosaltres. Ells tenen una ideologia tan supremacista, tant de pensar-se que són superiors a nosaltres, que no poden arribar a entendre que l'esclau es pugui arribar a revoltar. Nosaltres hem de cometre aquest mateix error. Nosaltres hem de pensar que l'Estat és intel·ligent, que no són estúpids i que hem d'actuar en conseqüència. Per tant, hem de mesurar molt els passos que fem, no podem fer passos en fals, tot allò que deia de consciència política, hem d'estar tots junts per prendre decisions conjuntes, etc. I és per això que la unitat i la connexió dins l'independentisme, doncs, des del moviment popular per la independència, ha de ser el màxim. Hem de ser una pinya forta i cohesionada, i hem de desterrar això, les valoracions derrotistes i tot això. O sigui que la guerra psicològica crec que és el terreny que ens haurem de moure i demana una altra manera d'organitzar-se, no aquesta mena de festival en què estem ficats ara. Jo penso que hi ha massa de frivolitat, la gent no sap que l'Estat està vigilant totes les coses que es fan. No, s'ha de tenir por, però s'ha d'estar despert. Hem d'estar, no creiem un país despert. Ara hem arribat fins aquí i ara ens hem despertat tots d'aquest somni tan interessant que ha estat fins ara. I l'altre punt que volia acabar per finalitzar la intervenció, això que ens haurem de plantar, haurem de fer accions que mostrin la nostra oposició a accions concretes de la govern espanyol. O sigui, hi ha coses que s'han fet a altres països, però quan recordo que Euskal Herria, el País Basc, quan volien detenir algú, allà hi anava 800 persones i no impedien que el detinguessin o feien difícil la detenció. Hi ha mil maneres d'intervenir, de manera de fer aquest plantar-se davant diverses operacions de l'Estat. Caldrà dir prou, doncs, a accions clares, a objectius concrets, és a dir, que haurem d'anar més enllà de les demostracions aquestes genèriques i ens hem de plantar en més d'una ocasió. La nostra lluita, en principi, és no violenta. O sigui, és el terreny que hem escollit en aquest moment. Això no vol dir que ho hagi de ser sempre, ni perquè el que marca el terreny de joc de vegades és l'enemic. No? Però en aquest moment ens convé a nosaltres que aquesta lluita sigui no violenta i situar, en tot cas, la confrontació en el nivell de la lluita psicològica, la guerra psicològica. I haurem d'augmentar, per fer aquesta pinya que necessitem, hem d'augmentar la nostra implantació territorial, que és una mica una de les propostes que fèiem en aquest escrit. Creant àmbits que permetin la màxima participació, més enllà de les organitzacions existents. Hi ha algunes organitzacions que es pensen que ja han fet la feina, algunes que són molt grosses, altres que són més petites. O sigui,
ni l'ANC, per dir-ho així, ni Òmnium, ni Esquerra Espanyola Independència, ni la CUP, tots sols, podrem organitzar les mobilitzacions que necessitarem, a nivell territorial sobretot. No cal crear àmbits nous. Nosaltres hem parlat d'un àmbit de defensa de la República, el nom és igual, però la gent està disposada a saltar les organitzacions que té fins ara, a saltar-se-les, arribar a aquesta unitat que ja és pràctica, però que ha de permetre una connexió més forta. Per tant, per acabar, som més unitat, més participació, més fer pinya, més claredat de les idees, i si ens esforcem, guanyarem el referèndum de la República. Moltes gràcies.